El pasado viernes 24 de febrero, el escritor Ramón Cerdá presentó el libro El príncipe de las moscas, una novela que nos adentra dentro de un mundo medieval y que consta de dos partes, la primera que transcurre en la edad medieval y la segunda que está en la época actual, ambas ligadas por un nexo de unión, como nos cuenta su escritor. El llibre és un thriller d'acció, parla un poc no prou de tema de possessió diabòlica i sent exorcismes, i es comença en l'època en 1320, en l'edat mitja. Tota la primera part transcorreix en Xàtiva, en aquesta època, i la segona part transcorreix en l'època actual, ja en un lloc no determinat, i estan les dues èpoques enllaçades. Les enllaça el propi dimoni, o sigui, concretament, això és el nexe d'unió entre una època i l'altra. Después de publicar 7 libros, Ramón Cerdá se define como un escritor de novelas de thriller, y con los pies en el suelo y esperando tener su oportunidad dentro de un mundo tan competitivo como es el literario. Home, les expectatives són molt modestes, perquè l'editorial és menuda, la distribució no és molt grossa i per tant seguim en un nivell de ventes més bé menut, però la idea és que a poc vagin coneguent-me i que les pròximes edicions siguin ja prou més substancioses que esta. Sí, la veritat és que la meva meta és inclús poder arribar a viure de la literatura, cosa molt difícil avui en dia, però com a meta la tinc i estem intentant. O sigui, la idea és intentar que alguna editorial més important s'interessi per mi i que en un moment donat puguem arribar a vendre una quantitat de llibres important. Santiago Sanchis fue el encargado de presentar al autor, siendo sus palabras de elogio hacia un trabajo muy bien estructurado, como muy bien explicaba en su presentación. Perquè és molt difícil tindre en la teva pròpia plaça, en la teva pròpia terra, tindre un cert respaldo i jo constate el que ja fa temps que sé i que dic també en el periòdic d'Ontinyent, és que Ramon és per no dir el autor més prolífic, més treballador, més constant que tenim en Ontinyent en aquests moments. Un llibre que perfectament podria ser una pel·lícula perquè té una història que podria ser molt cinematogràfica i no tindria res que envejar-li a pel·lícules com El Código da Vinci. El libro se podrá conseguir en la librería en Martínez Valls d'Ontinyent y online en la página web del autor www.latiendaderamon.com.